La Pobla de Claramunt ha viscut aquests dies la setmana de la gent gran adaptada a les mesures anti-Covid. El plat fort de la festa ha estat aquest passat cap de setmana. Va ser divendres a 7:45 del vespre quan la monologuista Maite Carreras va trepitjar l'Ateneu Gomercín Bisbal per sorprendre els espectadors amb el seu monòleg feminista. Exmarits insofribles, fills indignats, parents pirats o antigues amigues a les que fa temps que no veus i que no tens ganes de veure són alguns dels temes que l'humorista va tractar damunt l'escenari. Amics de la Pobla, amb tots vosaltres, Maite Carreras! Sí, perquè recordeu que això va ser en l'any 2020-2019, eh? Sí? Que, bueno, doncs mira, també quan van obrir la tomba de Tutankamón, molt d'humor en aquesta setmana de la gent gran, però també música. Dissabte a la tarda, a la plaça dels Països Catalans, els Pescadors de l'Escala van amenitzar la jornada amb havaneres. El grup de quatre components té una impecable trajectòria musical que va poder demostrar a la Pobla de Claramunt. Fa més de 50 anys que recorren el país i han estat reconeguts amb la Creu de Sant Jordi per part de la Generalitat de Catalunya l'any 2014. En aquest concert, els assistents, com és tradició, també van poder degustar rom cremat. Pregunteu, som pescadors a l'Escala i us portem el perfum de la nostra costa brava. Si escolteu, gaudireu les cançons que abans cantaven, que ens ajuden a portar a bon port la nostra barca. Una xarxa de venim doncs ara a portar-vos que de l'imant celebró i vols de festa major. L'Associació per l'Oci de la Gent Gran i la Regidoria de la Gent Gran de la Pobla de Claramunt també van organitzar una caminada diumenge al matí que va sortir de la plaça de l'Ajuntament a 9:45. Organitzada per l'Àngel López i en Virgili Soteres, més d'una desena de caminadors van poder gaudir d'un diumenge en companyia, tot respectant les mesures per la pandèmia com dur la mascareta i fer-ho connectant amb la natura.